Nova cita al calendari ebrenc de curses de muntanya. El Trail Roquet es organitza aquest dissabte a la setena edició del quilòmetre vertical, amb un recorregut de 6 quilòmetres i 1.363 metres de desnivell positiu al massís dels ports, entre el barranc de la Caramella i el cim de Caro. La prova comptarà amb uns 200 participants i serà puntuable per a la Copa de Curses Verticals de la Federació d'Entitats d'Excursionistes de Catalunya i per al Campionat de Catalunya de Curses Verticals, també forma part del circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre. La major part de la gent, un, quasi un 70% és de fora de les Terres de l'Ebre. Això ja fa uns quants anys, des de que som Copa Catalana, que ens passa i és una cosa que ens fa molt de goig perquè bueno, donem a conèixer el territori fora de, de les terres. Enguany, el lliurament de dorsals i trofeus es trasllada al pati dels Tilers, al centre cívic de Roquetes. Paral·lelament, també tindrà lloc l'Expo Trail i la segona edició del quilòmetre vertical infantil.